Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Diuen que enmig de la selva, o molt prop de la selva, hi havia una tortuga grandíssima. Grandíssima, grandíssima. Quan dic que era una tortuga grandíssima, és que era grandíssima. Aquella tortuga li encantava ballar i tothom li deia la tortuga ballaruga. I encara que no us ho cregueu, portava a la seua motxilla una faldeta de ballarina de ballet i anava també molt guapeta amb un llacet. Un dia anava caminant i caminant quan de sobte, en un racó de la selva va aparèixer una mona. Va, xavalet. Sí? Al teatre? Jo tocaré la meua flauta. Em pots portar? La tortuga era tan bona que no sabia dir que no. Li va dir. Clar que sí. I damunt de la tortuga ballarina, encara que tothom li deia tortuga ballaruga, es va col·locar la mona que tocava la flauta. Tranquil·leta, tranquil·leta, caminava i caminava, i en això que passava per allí, un gat que tocava la guitarra. Quan va veure que la mona estava damunt de la tortuga, es va pensar que era un autobús i va pujar damunt de la tortuga. I la tortuga, que no sabia dir que no, caminava i caminava. I en això, que en una revolta del camí de la part de la selva, va aparèixer un animal molt elegant que té una cua darrere i una trompa davant, que tocava la trompeta. On aneu, on aneu? Acompanyem a la tortuga que va a ballet. I nosaltres anem al teatre també. I l'elefant li va dir. Quina sort, perquè jo també aniré. I la tortuga li va mirar i li va dir. Tu també? Sí, clar que sí. I l'elefant es va col·locar damunt de la tortuga ballaruga. La tortuga era immensa, però la pobreta començava a notar el pes dels animals. I tots feliços anaven tocant els seus instruments. La mona tocava la flauta, el gat la guitarra i l'elefant la seua trompeta. I la pobra tortuga no tocava perquè ballava, però no tenia ganes de ballar. I en això que es van apropar a un ratolí que tocava el tambor. Hola, on aneu? L'elefant li va contestar. Acompanyem a la tortuga, que avui està molt generosa. Aleshores, el ratolí va dir. Doncs jo també vaig. Va pegar un volantí i es va ficar al costat de l'elefant que tocava la trompeta. Davant estava el gat que tocava la guitarra i la mona que tocava la flauta. La tortugueta, amb molt de pes, va continuar el seu camí. I quan encara quedava un ratet per arribar al teatre, un gos que tocava el piano li va preguntar. On aneu? I el ratolí va contestar. Acompanyem a la tortuga, que és molt generosa i es porta al teatre. Al teatre? Quina sort que tinc! Doncs jo també vaig, que el piano pesa molt. Tu també? No sé si podré carregar amb tots vosaltres, però està bé, puja, gosset. El gos va pujar i es va ficar amb el ratolí que tocava el tambor, l'elefant que tocava la trompeta, el gat que tocava la guitarra i la mona que tocava la flauta. La tortuga, per fi, va arribar al teatre i tots els animals van baixar i es van anar a les seues butaques a veure l'obra. La tortuga va pujar a l'escenari.
Tot el públic estava en silenci, no se sentia res. Quan anava a començar a ballar, no podia. Tenia tanta vergonya que no podia moure's. Aleshores el gos va dir Tocaré el piano perquè la tortuga estiga més tranquil·la. i va tocar. La mona va dir Jo també tranquil·litzaré la tortuga amb la meua música. i així van començar tots els animals a tocar els seus instruments. La tortuga va començar a escoltar la meravellosa melodia. Es va alegrar i va començar a ballar i al so de la música es movia lleugera com una ploma. Quin ball més bonic! La tortuga ballava com si fora una estrela al cel. Aquella nit, la tortuga ballaruga va brillar a l'escenari i tots van cridar «Viva la tortuga ballaruga!» I conte contat, conte acabat.